Bé, avui ens hem trobat les dues vegueries de la Plana del Pirineu, dues vegueries que compartim territori, ni que uns estem a la Plana i els altres al Pirineu, però a l'hora d'anar al Parlament, a l'hora d'anar a la Diputació, doncs compartim diputats i al final compartim projectes i sinergies conjuntes. Aquesta és la primera que fem de manera presencial, estem molt contents d'haver-nos trobat presencialment per primera vegada aquests dos grups, dos comissions, dos representacions de la Plana i del Pirineu per debatre. Esperem que sigui la primera de moltes, que periòdicament ens anem trobant i aquí anem parlant d'aquestes sinergies i d'aquestes institucions que compartim i aquests projectes que compartim tots plegats. Avui ens hem reunit aquí a Lleida, a la vegueria de l'Alt Pirineu i Aran i la vegueria de Lleida per seguir aquella feina que com a vegueries germanes o properes ens uneix. Avui hi havia diputats al Parlament, diputats a la Diputació, membres de consells comarcals, alcaldes, alcaldesses, i el que hem vingut és a buscar, a treballar totes aquelles inèrcies que ens ajuden a fer aquesta feina conjunta i que al final és un resultat en benefici dels nostres pobles, de les nostres comarques i de les nostres vegueries.